El Palau d'Esports del Reus Deportiu rep de nou el públic durant el vespre del diumenge 21 de març a l'enfrontament entre l'equip local i el Barça. Durant el partit, els jugadors del club roig i negre han pogut sentir el caliu del públic que tant trobaven a faltar, fins a finalitzar el derbi en empat a 1. La verdad es que lo esperábamos hace mucho. Yo llegué este año, así que no había tenido el placer de jugar con la gente y en verdad espectacular. Increíble cómo ayuda a levantar el ánimo y todo el equipo y muy bien. Creo que podríamos haber ganado, el partido estaba para cualquiera, pero bueno, un empate está bien. Nos jugamos el partido era para cualquiera, se trabajó muy bien de las dos partes, los dos equipos hicieron un partidazo y bueno, es el que se dio, así que a seguir trabajando para lo que viene. Només hem pogut fer un gol de penal, amb el que marxem amb aquell sentit agredolç d'intentar voler els 3 punts i marxar amb un, però és el que et dic, continuarem treballant per millorar de cara a la setmana que ve. Molt maco tornar a jugar amb gent, canvia molt el jugar amb la pista buida amb gent. Avui els Reus ho han pogut disfrutar, esperem que la setmana que ve pugui venir la màxima possible, no tinc idea de quants podran entrar, però segurament la família i tot el que vulgui venir, des d'aquí fer una crida que estarem encantats que puguin disfrutar nosaltres.